continuar i encapçalar una opinió. Una trentena de persones van acostar-se dissabte a la tarda a la Sala Sarau per debatre amb la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau, en quin punt es troba l'escola catalana. Durant el col·loqui, organitzat per Convergència i Unió, es va denunciar l'ofensiva del govern espanyol per trencar el model de la immersió lingüística aplicat a les nostres escoles. Hi ha una ofensiva important de part del govern central per fer canviar el model lingüístic a Catalunya. I aquest model lingüístic en gran part es basa en la immersió per tots aquells alumnes que no tenen el català com a llengua del seu entorn. El fet de que es vulgui posar un 50-50 i cautelarment un 25, evidentment que trenca el model i, per tant, entenem que lògicament el posa en perill. A més, Irene Rigau també va denunciar que Ciutadans i el Partit Popular no tenen per objectiu cobrir una demanda social de Catalunya, sinó fer polítiques orientades a la resta de la població de l'Estat espanyol. El que s'ha intentat en tots aquests recursos és fer créixer aquesta demanda, que com es veu és una demanda que es fa créixer políticament perquè socialment fins ara doncs, no hi havia la necessitat ni la petició, però s'està incentivant políticament, no tant pels efectes a Catalunya, sinó per deduïm que és per fer política per agradar a la resta de l'Estat. Per tant, és en contra de Catalunya, en definitiva. A la xerrada es va destacar la feina desenvolupada en els municipis petits i pels docents dels centres per contrarrestar les intencions del govern de Madrid. No, és que nosaltres no volem.